Planes va acollir ahir al vespre la presentació a comarques gironines del llibre Mi viaje al norte, en motiu de la Setmana per la Pau que organitza l'Ajuntament i la Comissió de Cooperació, Solidaritat i Cohesió Social. Després que el llibre va ser donat a conèixer per primera vegada a Barcelona el passat mes de desembre, la presentació gironina que es va fer ahir va anar a càrrec del seu autor, Lancy Dodem, i també és representant de la Fundació Vicenç Ferrer a Catalunya. L'autor, que va ser el primer nen apadrinat de la Fundació, explica les anècdotes i vicissituds del seu apassionant viatge que posa de relleu el gran contrast entre Orient i Occident. Des de la plana del Deccan, on va néixer i van transcórrer els primers anys de la seva vida amb la Fundació, fins a Barcelona, on treballa actualment i ha creat la seva nova llar. En el libro explico todas las vivencias que he vivido entre India y España y al mismo tiempo todo aquello que he aprendido de Vicente Ferrer y que me enseñó todo aquello que no se puede enseñar, ¿no? Lo básico de él, ¿no? Y son tres cosas. Uno es creer en la providencia, y la segunda es la acción buena y la tercera es el perdón, ¿no? Que es muy importante. La presentació del llibre va ser introduïda pel representant de la Fundació Vicenç Ferrer a Blanes, Tomàs Romero, qui va parlar dels trets fonamentals que defineixen aquesta ONG. En aquest sentit, Lancy Dodem va destacar positivament l'estret lligam que hi ha entre Blanes i la Fundació. Cada vez que vengo, mucha gente viene para escuchar la fundación y quieren saber lo que estamos haciendo, cómo estamos progresando, ¿no? Y eso es muy importante para nosotros, ¿no? No es que solo venimos una vez al año, ¿no? Cada vez queremos que vengamos más veces, ¿no? Y cada vez hay más actividades y si haces una vez al año la gente escucha y ya está, ¿no? Pero si estás cada dos por tres, la gente sigue, te siguen, ¿no? Una altra de les activitats que forma part del cicle de la Setmana per la Pau és aquesta exposició fotogràfica de la Fundació Vicenç Ferrer que du per títol El futur comença avui i que també va ser inaugurada ahir a la biblioteca. A través de esta exposición también es queremos llegar a la gente para que conozca toda la obra que ha hecho Vicente Ferrer durante toda su vida, que es la acción buena, ¿no? Que es ayudar, especialmente a través de apadrinamiento, ¿no? Apadrinando un niño, ¿no? Y es 18 euros. Nuevamente al día son 60 céntimos y al mes es 18 euros. Con 18 euros ayudas a India, a la fundación, para poder realizar 6 proyectos como educación, ecológico, discapacitados, desarrollo de las mujeres, construcción y sanitaria. Com dèiem, totes dues activitats formen part del cicle de la Setmana per la Pau que s'organitza cada any a Blanes, coincidint amb el Dia Mundial de la No Violència i la Pau que es commemora el 30 de gener, l'aniversari de la mort del Mahatma Gandhi. La paz no es solamente la ausencia de actos bélicos, la paz es la convivencia, una buena convivencia entre vecinos, simplemente en un bloque, se vive mejor, se vive más tranquila y creo que es fundamental, empezando por los vecinos y concluyendo por los grandes bloques internacionales de estos, Estados Unidos y Japón, China y todos estos, pero sí que es necesario, la paz es necesaria en todo el sentido más amplio de su palabra, es el no bélico, però també la bona convivència. Pel que fa a l'exposició fotogràfica que es podrà visitar a la Biblioteca Comarcal fins al 31 de gener, està formada per 5 plafons que recullen el testimoni de 3 generacions diferents que tracten diverses temàtiques: el respecte als drets humans, l'educació, l'autonomia econòmica, la lluita per la igualtat i la força de la comunitat. Els 15 testimonis estan captats a través de la càmera de Ramon Serrano, autor de les fotografies que ens acosten a històries de discriminació i exclusió, però sobretot de superació i dignitat. L'objectiu és que puguem fer una aproximació tant a la Índia rural que va conèixer Vicenç Ferrer quan va arribar a Anantapur fa 50 anys, com a la realitat d'avui dia i, finalment, a quins reptes de futur s'enfronten. La Setmana per la Pau d'aquest 2014 es tancarà a finals de mes amb la lectura d'un manifest i el lliurament de fons als projectes de cooperació amb el Tercer Món.